tindrem primavera 2018 aquestes àrees, més de 10 àrees de gossos, on hi haurà, on podran, doncs, amb mobiliari, amb espais pensats perquè es puguin, socialitzar-se els gossos i anar sense corretja en aquests espais, tal com ens fixava l'ordenança. En aquest sentit, doncs, complementat també amb espais compartits que estem treballant amb els districtes, tindrem a punt aquesta estructura general per la millora de la convivència i l'estada dels gossos sense corretja.